El passat dissabte es va fer al Club de Vela Blanes la cerimònia per fer públic el veredicte del Premi Esniell de Recerca, que ha arribat ja a la seva 4ª edició. Enguany s'ha presentat un treball titulat Recerca dels nostres mestres d'aixa i dels seus vaixells, un estudi que, tot i haver estat molt ben valorat pels membres del jurat, s'ha descartat alhora que s'ha encoratjat el seu autor, veí de Blanes, a continuar treballant en la línia del rigor acadèmic per adequar-lo a les bases del guardó. Des del Club de Vela Blanes s'ha assenyalat la voluntat de continuar impulsant la investigació rigorosa i acadèmica de la relació entre Blanes i el mar, i en aquest sentit està previst fer alguns canvis de cara a la convocatòria de la propera edició. Esperem donar-li un caire diferent per poder arribar a poder-lo donar algun dia, és a dir, no, estem convençuts de tirar endavant i de que en algun moment podrem atorgar aquest premi. El que passa és que, lògicament, tal com ho tenim enfocat d'aquesta manera, possiblement tinguem algun error de divulgació o de lo que sigui. Millorarem segur i el donarem també. Per la seva banda, el president del jurat, Laureà Carbonell, va explicar la decisió que els havia impulsat a declarar desert el guardó, remarcant que l'únic treball presentat mereixia un reconeixement per la gran quantitat d'informació que aporta. El veredicte públic de la 4ª edició del Premi de Recerca Esniell es va tancar amb les paraules de l'alcalde de Blanes, Josep Marigó, qui va animar el Club de Vela Blanes a continuar amb aquesta iniciativa. En aquest sentit, Marigó va lloar l'actitud de l'entitat al voler impulsar aquest guardó que, a banda de donar-li prestigi, també beneficia la projecció exterior del propi municipi. Des de fa ja molts anys el Club de Vela ha anat molt més enllà de la pràctica de l'esport nàutic i anar més enllà creant escola i recuperant parts de la nostra història amb una voluntat ferma de que siguin serioses a través dels Premis Esniell. I a més està un club totalment obert a la ciutat i això és d'agrair i jo els hi vull agrair al club. Tant el president del Club de Vela com l'alcalde de Blanes van coincidir en destacar el rigor acadèmic dels membres del jurat del Premi Esniell. A banda del seu president, també en formen part Antoni Reyes, director de l'Arxiu Municipal de Blanes, Antoni Riera, doctor i catedràtic d'Història Medieval, Mario Zucchitello, doctor en Història i Filosofia, Enric Garcia, cap del Centre de Documentació Marítima, i Rosa Almusara, historiadora de temàtica marítima. El Premi Esniell compta amb una dotació econòmica de 3.000 euros. Finalment, el jurat vol fer arribar novament al Club de Vela